Bon dia a tothom, benvinguts. Avui us convidem a veure la nostra obra de teatre, Conte de Nadal, una adaptació del conte de Charles Dickens. L'han preparat els alumnes de P4, P5 i P6. Aquesta obra l'hem fet amb molt amor. Esperem i desitgem que us agradi i gaudiu tant com nosaltres. Hi havia una vegada un ric empresari malhumorat. Només li interessava una cosa, els diners. I mai donava res a ningú. Cada dia el senyor Scrooge feia el mateix camí per anar al seu despatx. I mai saludava a ningú. No volia tenir amics. Bon dia, senyor Scrooge. Hola! Tonteria! No m'agrada la gent. No m'agrada el Nadal. Tonteria! No hi ha diners. No hi ha Déu. Era vigília de Nadal. Tothom estava ocupat. Uns preparant els menjars de Nadal. D'altres estaven ocupats comprant regals. El senyor Scrooge era al seu despatx comptant diners, com sempre. Al seu costat tenia el seu escrivent. El seu escrivent era pobre, molt, i quasi no li pagava res. A més, sempre l'estava cridant i el tractava molt malament. Ja m'has fet l'escrit? Això no val per res. De sobte, va arribar el seu nebot per desitjar-li bones festes. Bona tarda, tiet. Bona tarda. Estic content. Content? Content? Tu saps que és content, noi? El senyor Scrooge vivia en una casa freda i tenebrosa com ell. Una tarda estava comptant diners, com sempre, i de sobte el va visitar un fantasma. El fantasma volia que reflexionés sobre la seva vida i li va anunciar que les 3 properes nits el visitarien 3 esperits. El senyor Scrooge es va quedar tan fred com la seva casa. Quan se n'anava a dormir, pensava, com sempre, amb els seus diners. Ja no recordava la visita del fantasma. Diners! Que bé! Que bé! Tinc que guanyar més diners. Per això em vaig a dormir. La primera nit va aparèixer l'esperit dels Nadals passats. I li va recordar com passava els Nadals. Sol, sense amics.
Oh, però per què vaig ser tan tonto? Sol, sense amics, només comptant diners, deia el senyor Scrooge, mentre tornava una altra vegada cap al llit. Per què vaig ser tan tonto, sense diners, no comptant diners, sense amics, he de canviar. I la segona nit va aparèixer l'esperit del Nadal present. L'esperit del Nadal present li volia mostrar com celebraria el Nadal al seu pobre escrivent. L'escrivent i la seva família eren molt pobres, però feliços. Quasi no tenien menjar, però tenien molt amor. El seu fill petit estava molt malalt, però no tenien diners per comprar medicines. Diu, fill meu, No es podia treure del cap la cara del fill del seu escrivent, malalt i sense medicaments, i tot per culpa seva. I a més, l'esperit del Nadal li va posar un altre exemple del seu egoisme. Quina llàstima em va fer el fill del meu escrivent, malalt i sense menjar. No pot ser, no pot ser. Això no està bé. He de canviar. Anava pensant mentre anava a dormir. La tercera nit va portar l'esperit dels Nadals futurs. Era un esperit fosc i tenebrós. L'esperit dels Nadals futurs li va anunciar una mort. I es va despertar i es va adonar que tot havia estat un somni. Era el dia de Nadal. Els esperits li han donat una altra oportunitat. Quin dia tan meravellós! Hi havia una vegada un ric empresari content i feliç de viure i amb moltes ganes de compartir.
happy day.